Tot i que Caldes de Malavella era una vila petita a principis del segle XX, va jugar un paper protagonista en el període que comprèn de 1936 a 1945. La població era una de les principals destinacions de turisme de salut a Catalunya i oferia una gran quantitat de llits i habitacions, distribuïts en balnearis, fondes i una trentena de xalets benestants. Aquesta capacitat hotelera va posicionar a Caldes per recollir grans contingents de persones refugiades de procedències diverses, tant civils com militars. Entre 1936 i 1939, les autoritats republicanes van convertir alguns dels balnearis i cases benestants en hospitals militars i punts d'acollida de refugiats. La població de Caldes en aquells moments era aproximadament d'uns 2.200 habitants i es va acollir fins a 1.300 persones desplaçades. L'any 1944, la vila va acollir més de 1.000 mariners italians que havien estat bombardejats per l'aviació alemanya. L'administració franquista els va distribuir entre els balnearis Vichy, Prats i Soler. També calgué utilitzar les fondes Ribot i Fabrelles. Finalment, acabada la Segona Guerra Mundial, el govern franquista va acollir prop de 20.000 refugiats alemanys a tot l'estat espanyol, dels quals prop d'un centenar van romandre allotjats a Caldes, entre la tardor de 1944 i el 1947. El 8 de setembre de 1943, en plena Segona Guerra Mundial, Itàlia firma l'armistici amb els aliats, segons el qual el país es rendeix. El dia 9 de setembre surt de Marsella una esquadrilla d'avions amb l'ordre directe de Hitler d'interceptar i enfonsar les naus italianes. L'acció passa al golf del Sinara, al nord de Sardenya, i en van tenir prou amb 2 projectils per enfonsar el cuirassat Roma, el buc insígnia de la flota. De les 2.021 persones que hi anaven, se'n van rescatar 622 i van ser duts al port de Maó, a les Illes Balears. Per la seva banda, la resta de vaixells que conformaven l'escorta dels cuirassats, amb 400 mariners, van ser confinats a Sóller i Andratx. A finals d'octubre de 1943, l'informe de la Direcció General de Seguretat, el Ministeri de la Marina, exposava les males condicions a les que es trobaven aquests soldats. Va ser el detonant del seu trasllat, el lloc escollit, els balnearis i les fondes de Caldes de Malavella. La vida dels soldats durant el temps que foren a Caldes fou força activa. Per tal de mantenir-los ocupats, feien tota una sèrie d'activitats rutinàries com cursos de formació professional i xerrades per evitar la seva ociositat. La tarda es dedicava a activitats esportives com el futbol, el voleibol i l'estirada de la corda. Un altre tipus de relacions socials i econòmiques com l'assistència a festes populars i a llocs de diversió pública, un d'aquests era el casino, on hi havia projeccions de cinema en italià. S'organitzaven sessions de ball i hi havia una bona estufa, on passaven les fredes tardes d'hivern. La Font de la Mina i els safaretjos és un dels escenaris més rellevants del recentment publicat llibre El fill de l'italià, d'en Rafael Nadal. El fill de l'italià narra la història d'un caldenc a la recerca del seu pare, un suposat mariner italià. Va començar una història que a mi m'interessava, perquè jo suposo que tota persona vol saber o vol esbrinar les seves arrels. I a partir d'aquella foto vam començar a indagar, intentar trobar el meu pare. Jo ja ho sabia, que ja ho havia sabut sempre que era fill d'un italià, no? Però i com jo, suposo que aquí a Caldes molta gent, però la gent, segons qui, mutis, i li semblava que ell era un pecat, per dir-ho bé. Això era així, a mi em va tocar, doncs cap problema, no he tingut mai cap problema en dir que hi reconeixo que jo era fill d'un italià. Sí, en Rafael va començar la història amb l'Antonio Vila, que a través d'aquí de la biblioteca, amb aquella xerrada que vam tenir amb l'Antonio, i va dir si jo li volia explicar la meva vida.
La meva vida, jo dic, sí, jo no tinc cap problema amb el que has dit abans, perquè a mi no m'ha importat massa, no m'ha preocupat massa aquest efecte, però esclar, sí que havia de fer que no els hi preocupés als altres, que és la meva família. Li volia preguntar a la meva mare i no m'ho van deixar. Això és una de les coses que m'ha remogut, diguem-ho així, m'ha quedat de tota aquesta història. I bueno, i així s'ha anat seguint, i el llibre, molt d'èxit, hem anat a moltes presentacions i bueno, la gent m'ha tossigat per tot arreu, molts, però bueno, cap problema, no he tingut mai cap problema d'explicar la meva vida i això. El balneari Soler es va inaugurar l'any 1900 i va ser enderrocat l'any 1975. Aquest balneari embotellava l'aigua de la font de la mina amb la marca Fuente Catalunya. En els anys feliços del turisme de salut, va rivalitzar amb els balnearis Prats i Vichy Català, fins que l'esclat de la Guerra Civil va estroncar el negoci. El balneari Soler, com els altres dos balnearis de Caldes, i gràcies a l'alta capacitat que tenien d'hostatge, van servir per acollir ferits i refugiats. L'any 1937 es va decidir habilitar el balneari per allotjar ferits de guerra i malalts, convertint-lo en hospital militar, fet que va provocar destrosses en el mobiliari original. Cap a finals de la Segona Guerra Mundial, l'any 1944, el balneari va allotjar uns 150 soldats del contingent italià. Els soldats que no respectaven el protocol de la disciplina establerta per la Marina italiana eren tancats precisament al celler d'aquest balneari, que s'havia adaptat com a calabós. Abans de la Guerra Civil, la Rambla Recolons era la zona que concentrava la major part de xalets i apartaments de lloguer. Però un cop esclatada la guerra, tot allò susceptible de ser ocupat s'expropiava i s'usava per cobrir les diverses necessitats hospitalàries i d'allotjament. Acabada la Segona Guerra Mundial i per ordres donades des dels Estats Aliats, una part dels alemanys que vivia a l'estat espanyol van ser concentrats temporalment a Caldes de Malavella. El seu confinament responia a una possible ordre de repatriació per depurar responsabilitats arran de la seva col·laboració amb el règim de Hitler. Entre 1945 i 1947, prop d'un centenar d'alemanys nazis van estar allotjats en diferents establiments de Caldes. Aquesta casa, la Casa Parxacs, a tocar de l'església parroquial i destinada al lloguer per a estiuejants que venien a prendre les aigües, va acollir alguns d'aquests alemanys. Un dels que s'hi va allotjar era en Hermann Rudolf Tritter, un oficial de la Gestapo destinat a València. El balneari Prats va ser un dels 3 establiments termals de la vila que va acollir refugiats durant la Segona Guerra Mundial. En l'inventari de disponibilitats per allotjar els mariners italians de novembre de 1944 es va notar que al balneari hi cabien 195 soldats. Al setembre d'aquell mateix any va arribar a Caldes Mein von Itzen amb la seva família. Von Itzen era un alt càrrec de l'exèrcit nazi ferit al front rus, motiu pel qual se'l va destinar a Vigo per dirigir els negocis de wolframi, un dels recursos minerals bàsics per la indústria armamentística que Franco va posar en disposició de l'Alemanya nazi. L'explotació d'aquestes mines es duia a terme amb la mà d'obra de milers republicans en treball forçat. El 20 de desembre de 1937, el balneari va ser convertit en la clínica militar número 2 del districte de Girona, que va arribar a acollir més de 1.000 soldats ferits, quan la capacitat màxima estimada era de 800. El 10 de març de 1938, els ferits van rebre la visita de part del govern de la Generalitat Republicana, encapçalada pel president Lluís Companys. Acabada la Guerra Civil i ja ben entrada la Segona Guerra Mundial, el balneari va acollir el gruix dels contingents dels 1.000 mariners italians que van ser confinats a Caldes de Malavella. Molts d'aquests mariners van començar a buscar-se un suplement monetari o alimentari en feines esporàdiques en els mateixos balnearis. Una dotzena van treballar, per exemple, a la cuina de la Vichy, mentre que d'altres feien tasques de manteniment. Acabada la Guerra Mundial, alguns nazis també s'hi van hostatjar. Habitualment se'ls veia jugar a futbol als terrenys més propers i a escacs i a dominó al Saló del Té, ja avui desaparegut.